No ha pogut ser. No ha pogut ser. Ho sento. No passa res. Bona nit. Bona nit, amigues i amics. Bona nit, primer de tot. Contexto. No ha pogut ser. El Nàstic no va guanyar. No ha pujat a segona. No passa res. A no ser que estiguéssim en una cova fora de Tarragona. Espero que no a la puta Reus. El Nàstic ha sigut el tema d'aquest cap de setmana. De repente tota Tarragona era del Nàstic. Bueno, jo m'incluyo perquè, clar, jo tenia la samarreta de Joan Oriol regalada, això sí. Però no ha pogut ser, no passa res. A que no passa res és una cosa que vosaltres també diríeu, són tres paraules que estan bé, no? No res de l'altre món. Pues, no sé, jo vaig veure gent plorant, gent afectada, gent decepcionada de veritat, no? I jo deia, no passa res, i la gent em deia, sí que passa, i és que realment, sí que els hi passava, realment els hi afectava. I no sé, és increïble el que mou el futbol, la passió que mou el futbol, no? I, hòstia, veure la plaça de la Font tan plena, no? I amb aquesta passió, bueno, només a Tarragona, només s'ha vist quan van fer la mani multitudinària per a reivindicar, no? El preu de la gasolina, també el preu de la llum, també es va fer una mani, crec, sí, per ser... Sí. Per les retallades en educació, no? També per la imposició del castellà a l'escola, no sé, també l'última. Igual també una molt gran, no? Que també va omplir més que el Nàstic, la situació, no? Precària de molts sanitaris i sanitàries. Sí, jo crec que sí, crec que sí. Més o menys estan a la part, no? Que aquesta imatge que es va fer gràcies al Nàstic de Tarragona. Igual he pensat, potser, si fiquem una pantalla, i quan vulguem fer una mani, igual amb la pantalla va més gent. No sé, no sé. Però és per reflexionar, és per reflexionar el que mou el futbol, el que mou el Nàstic, I des d'aquí, des de golfes, a tot l'equip del Nàstic, enhorabona, Molt bé, no passa res, no passa res, ho heu fet molt bé. Gràcies per tot. I en especial, Joan Oriol, Juanito, mi niño, no passa res. Tranquil, ho has fet molt bé. Jo ho sento, jo el vaig donar al gatet de Recoman. No hi ha hagut sort, no passa res. I ara dient això, he pensat, si algú, jo que no entenc de futbol, si algú se li pot destacar a Joan Oriol, crec, és doncs aquest paper de capità, no? Aquest lideratge, aquest tirar l'equip cap endavant, no? Llavors he pensat, amb el tema del gatet, dic, Recoman, primer que quan vulguis el pots venir a buscar, perquè sort, efectivament, a nosaltres no ens ha donat, especialment. I a Joan Oriol i al Nàstic tampoc. Llavors, prova-ho tu per les eleccions, a veure què tal. Ja, després me cuentas. Però a part, he pensat, a veure, se dice, se rumorea, se comenta, que Recoman no té molt lideratge, molta empenta, aquesta que li destaco a Joan Oriol. Llavors he pensat, Recoman, tu vens a buscar el gatet, te passes por aquí, i jo negocio amb Joan Oriol a veure si et pots fer un poc de coaching, perquè després diguin que no sé anglès, coaching. A veure si així espaviles una miqueta, no? I entre això i el gatet, jo crec que sí se puede, Després igual passa un Nàstic, no?, a les eleccions, però bueno, ho haurem intentat. Home, per les eleccions podríeu ficar una pantalla a la plaça de la Font. Cuidado la idea, Però bueno, aquí està, quan vulguis. I res, no passa res, no passa res, amics i amigues, telefonem, no passa res, perquè a part, com cada monòleg, i a part avui encara més, no?, que necessitem una bona notícia, no?, per aquest mal sabor de boca, home, la nostra compte enrere oficial, m'encanta fer això quan no tinc rellotge, però perquè tinc el número pi, perquè los tres dígitos ja els hem acabat, perquè queden 92 dies per Santa Tecla. I allí sí que s'omplirà de nou la plaça de la Font amb aquesta passió. Potser no tanta com la manifestació pel preu de la gasolina, llum o per la situació dels sanitaris, potser no tanta, no? Però Santa Tecla is coming, amigos, El Nàstic no puja, però Santa Tecla sí puja i està venint, vale? Tarronins, tarronines, nàstiques, nàstiqueres, no passa res.